Gràcies per visitar aquesta petita demostració de Flubaru. Per il·lustrar com funciona, m'he inventat un petit test utilitzant un formulari de Google Docs. M'he inventat unes respostes que han estat emmagatzemades immediatament en el full de càlcul que es pot veure aquí. Ara que tinc totes les respostes, voldria puntuar-les, i aquí és quan entra Flubaru. Flubaru és un codi que es pot trobar a la galeria de scripts de Google. En aquest vídeo, per estalviar temps, ja el tinc instal·lat. Quan s'instal·la, apareix un menú nou a dalt de tot. Seleccionem Great Assignment i veurem què passa. En el primer pas, Flubaru em demana que identifiqui tots els camps del formulari. Per exemple, quins serveixen per identificar l'alumne, quins són puntuables i quins no cal puntuar. Flubaru identifica alguns d'aquests camps, però s'han de repassar abans de prémer Continue. Continuar. En el pas número 2, Flubaru em demana quina de les files és la que conté les respostes correctes. Busco fins que trobo la meva pròpia entrada, que és la primera, de quan ja vaig entrar les respostes que vull que serveixin de referència per puntuar. Un cop seleccionada, puc continuar. Les puntuacions solen estar llestes en menys d'un minut. Selecciono View Grades per veure els resultats. Cal fixar-se que Flubaru ens ha creat un llibre nou adjacent anomenat Grades, notes. Es pot veure a la part de baix, a l'esquerra. A la part superior del full hi ha un resum de resultats, incloent la mitjana d'encerts. A sota hi ha les puntuacions individuals, que inclouen el número d'encerts total i el promig. Quantes vegades ha enviat els resultats i, per descomptat, la puntuació de cada pregunta, que en aquest cas és o bé 0 o bé 1. A més, a baix de tot, es pot veure el número d'alumnes que han encertat cada pregunta. Les preguntes en què menys d'un 60% dels estudiants han encertat la resposta es marquen de color taronja per alertar el professor. A més de donar resultats, Flubaru té altres prestacions. Flubaru pot generar un informe que mostri la distribució de les respostes. Es pot imprimir, es pot enviar un mateix o es pot compartir amb d'altres persones. A més, Flubaru pot enviar un correu a cada alumne amb la puntuació, amb espai per afegir algun missatge i l'opció d'oferir les respostes correctes. Tots els alumnes rebran així un correu personalitzat amb la seva nota. Gràcies per veure aquest vídeo. Espero que Flubaru us sigui útil a vosaltres i a la vostra classe. Per més informació, visiteu flubaru.com i aneu a la secció Feedback.